a qui admiro molt, va dir que la innovació no es limita a crear coses noves, sinó que també és millorar tot allò que ja fem. Així ha estat el 2023 a Mercabarna. Hem seguit impulsant el desenvolupament de projectes innovadors que donen vida al planeta i als seus recursos naturals. Primer punt, reciclar. Tot un bàsic que ens prenem molt seriosament. Aquest any hem reciclat més del 70% dels residus comercials gràcies al nostre sistema de gestió de residus, amb el punt verd com a peça clau. És aquí on tot allò que llancem se separa per iniciar una nova fase en el seu cicle de vida. Celebrem els inicis, però també els finals. Les obres de renovació de les infraestructures del punt verd ja s'apropen a la seva fi i marcaran el començament d'una etapa encara més eficient i sostenible. Com cada any, el que procurem és tindre un major percentatge de reciclatge i això s'aconsegueix amb innovació i amb tindre la maquinària adequada per fer-ho. Aquests darrers mesos s'han fet diverses modificacions, com ha sigut el moll de majoristes que l'han fet més gran, els accessos, el control de vehicles, el tema de bàscules, que n'hem posat moltes més per poder tindre més passatges, i també la part de les cintes que fan els reciclatges. Tot això dona més vida a la nostra feina diària i dona més vida al planeta. Per donar vida al planeta, també hem d'aprofitar tots els recursos que ens ofereix. I és precisament el que estem fent des del 2022 amb la instal·lació de plaques solars, un projecte que convertirà Mercabarna en la planta fotovoltaica d'autoconsum en coberta més gran de la península Ibèrica abans del 2025. Aquest any s'ha constituït una societat público-privada per gestionar tot el projecte, formada per Mercabarna, Acelera Energia i l'Ajuntament de Barcelona. Si passegem plegats de coberta en coberta, podem veure que empreses de serveis de l'usuari com l'Hotel Alfa també han iniciat el seu camí cap a la sostenibilitat. El Hotel Alfa ha dado este paso hacia la sostenibilidad con un objetivo muy claro que sería el reducir el impacto CO2 en el medio ambiente y mejorar significativamente la experiencia del cliente en el hotel. Més enllà dels beneficis que obtenen les empreses, el que realment m'emociona és que un cop hagi finalitzat el projecte, totes juntes estalviaran 6.000 tones anuals de CO2. Per tal de reconèixer aquest compromís i afany de millorar contínuament, premiem les empreses del recinte que posen la innovació al centre. En aquesta 5a edició dels Premis Innova s'ha guardonat l'Aumont per la seva innovació en producte, Maresmart pel seu packaging sostenible i Frime per la robotització i automatització dels processos de producció. També impulsem les startups amb el programa InnoFood, en col·laboració amb Barcelona Activa, oferint un acompanyament formatiu i de desenvolupament d'idea de negoci. Aquest 2023, tots junts hem fet avançar Mercabarna, garantint que el que fem avui no només sigui bo pel present, sinó també pel futur. M'acompanyes i t'explico com donem vida a connexions entre el món empresarial i el formatiu?